Les detencions de Santiago i Isabel no han estranyat gens els pares de Mariluz. Així ho han dit a primera hora a una ràdio de Huelva i després s'han tancat a casa. Al barri del Torrejón, on vivien la nena i els detinguts, no es parlava d'una altra cosa. Les sospites sobre l'home es basaven en els seus antecedents per abusos sexuals a menors. El matrimoni havia acusat un professor d'haver abusat sexualment de la seva filla i van acabar al banc dels acusats, ell com a autor i la dona com a encobridora. La Junta d'Andalusia els va retirar la custòdia dels 2 fills que tenien. El principal sospitós de la mort de Mariluz va fugir del barri del Torrejón de Huelva amb la seva dona poc després de la desaparició de la nena. A Granada, la policia el va detenir com a sospitós i va ser interrogat però va continuar en llibertat. Més tard, el matrimoni es va instal·lar en un poble de Conca on ahir van ser arrestats. L'home hauria explicat a la policia que la nena se n'havia anat amb ell voluntàriament, que va caure i que va morir davant seu. L'autòpsia, però, va concloure que la mort de Mariluz va ser per asfíxia i que el cos no presentava indicis d'agressió sexual. Els investigadors creuen que el detingut és autor de la mort de la nena i que el mòbil de la seva acció va ser sexual.